A tothom. En el ple d'avui, com molt bé saben, el govern porta al ple l'aprovació anual d'inversions sostenibles per l'any 2017 que han de finançar-se amb el romanent de tresoreria positiu fruit dels recursos econòmics no utilitzats durant els exercicis anteriors. La llei d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera limita l'ús del romanent de tresoreria per a finançar despeses. Aquestes limitacions han impedit que fins al mes de juliol no poguessin disposar d'aquest recurs. El total de diners disponibles per tal de finançar aquest tipus d'inversions supera els 9 milions d'euros. Així, després de diversos anys d'escassetat en la inversió per a la millora dels béns públics, ara se'ns obre una oportunitat d'abocar recursos en la millora d'uns equipaments i serveis necessaris i bàsics per al bon funcionament del poble, la reforma i acondicionament dels quals, en alguns casos, els ciutadans ens estan reclamant dia sí i dia també. Aquestes inversions que avui portem al ple són el recull de les diferents memòries que les regidories de l'Ajuntament han portat a la comissió tècnica encarregada de la valoració de la viabilitat dels diferents projectes que s'han portat a aprovar. La tasca no ha estat fàcil i ha comportat nombroses reunions de treball en què s'ha estat debatent la viabilitat i prioritat de cada un dels projectes. Fruit d'aquesta feina, portem a aquest ple el llistat, juntament amb la valoració, de cada una de les inversions que mancaven al llistat aprovat en el ple del passat mes de juliol, fins a arribar a completar la xifra dels 9.335.000 euros. En aquesta actualització del llistat d'inversions, a més de la incorporació de nous projectes, ha calgut modificar alguns dels aprovats el passat mes de juliol. Aquest és el cas de la remodelació de l'edifici destinat a Escola d'Adults i Ràdio Maricel, el qual ha calgut implementar en 800.000 euros davant la impossibilitat de poder fraccionar la inversió a diverses anualitats. En algun altre cas, ha calgut donar de baixa inversions ja aprovades per l'any 2017. Com és el cas de la remodelació i adequació de la zona esportiva de Pinsbens. Aquesta inversió ja s'ha realitzat amb un altre tipus de finançament. O la realització i restauració del Palau Marisol de Terra, l'envergadura del qual, al no permetre el fraccionament anual, tampoc s'abordarà en aquest any. Així, el llistat final d'inversions sostenibles per a l'any 2017 ha quedat de la següent manera. Enumeraré el llistat d'inversions. Ampliació i remodelació de l'estadi municipal d'Aiguadols. Millores als accessos de l'estació del Garraf. Millora dels banys públics de la platja de Terramar. Millora dels banys públics de la platja de Sant Sebastià. Remodelació de l'edifici destinat a Escola d'Adults i Ràdio Maricel. Programa de millores per a escoles i instituts públics. Substitució del terreny de joc i tanca perimetral del pavelló municipal de Pinsbens, pista 1. Substitució tanca perimetral camp de futbol nou Pinsbens. Remodelació pista skate, millora i acondicionament de l'skate park de Sitges. Substitució pel sostre del camp de futbol nou Pinsbens. Accessos i serveis a la nova escola Agnès. Millora de l'il·luminat de les platges. Mur de l'escullera de la platja de les Coves. Actualització de la pàgina web Promoció Turística de Sitges. Rehabilitació dels annexos Miramar. Arranjament espais interiors, coberta i façana de l'edifici del carrer de Vallada 810. Millora i acondicionament de la teulada de l'edifici Miramar. Pla de barris. Pavimentació de diverses zones, de 12 zones de Sitges. Programa de millores per als parcs infantils. Pavimentació i enllumenat del passeig de la Ribera. Moltes gràcies.